primera pregunta és, què prefereixes, llibre electrònic o llibre físic? Depèn de quina situació, tots dos. Jo soc més de llibre de paper, perquè a mi m'agrada subratllar-me, anotar-me i dur-los en el bolso, m'agrada molt. I el llibre electrònic m'agrada molt quan vaig de viatge i, sincerament, no són excloents. Llibre autoconclusiu o sèrie? M'agrada més autoconclusiu. M'agrada que el lector siga molt independent i que vaig i torni als llibres i no obligar-lo a seguir. I final tancat o final obert? Oi, jo m'agrada molt els finals oberts. Encara que jo, ara que ho pense, com a escriptora tanque prou els finals, però m'agraden els finals oberts. Això és una contradicció, però bueno. Com a lectora m'agraden oberts, com a escriptora tancats. Quin és el punt de llibre més estrany que has entrat? Una tirita. Una tirita. Que la vas doblar per a que no arrencara la pàgina, però sí una tirita, així que no tenia una altra cosa. Mira, sí, una tirita. Lloc més incòmode on has de llegir? Pot ser la cua del banc, que últimament jo no vaig mai al banc físicament, però les poques voltes que he d'anar hi ha una cua que no sé per què està tota la gent allí i jo tracto d'un llibre i crec que és un lloc prou incòmode per a llegir. Llibre que hauria de llegir tothom. En castellà el Quixot, no és un gens original, però crec que és el llibre de tots els llibres, i en valencià haurien de llegir, jo crec que Anna Moner, obligada, i haurien de llegir també a Raquel Ricart, haurien de llegir a Xàbia, està també a Pepa Guardiola. Jo crec que haurien de llegir, haurien de fer un Google, buscar escriptores valencianes i llegir-les a totes. Llibre que t'hauria agradat escriure a tu? Les mans de la deixeble. Últim llibre que has llegit? Ara tinc això perquè està 2 mesos gravant Valentes i no he pogut llegir. I tinc la pila així de llibres, però el que estic llegint últimament és un que diu es diu Els misteris de l'univers, que és un llibre d'estos que llegeixo de tant en tant sobre física quàntica, física de partícules, que no entenc molt, però m'ha vingut bé perquè era per capítols i podia llegir-lo a trossets, no? Però ara que estos dies que ja estic recuperant un poc el meu ritme, tinc així per a llegir, tinc el de Joan Llop Garcia, pendent de llegir, tinc el de Vicent Ussó, també pendent de llegir. O sigui, que tinc ganes de llegir novel·la una altra vegada. Per últim, llibre que més t'hagi costat escriure a tu? Com a exercici narratiu, jo soc així i això no és un problema. El que més esforç i temps també, perquè quasi ha estat un any de la meva vida, però bastant. Sí, jo crec que 9 mesos segur. Entre la comanda que me van fer d'escriure sobre una persona trans i l'entrega final que vaig escriure sobre 6 persones trans i s'ha sigut l'esforç més gran, però alhora és el que més m'ha fet créixer com a escriptora. Estic superagraïda d'haver rebut aquest encàrrec.